com molt bé deien, escrivien les germanes, no sabem què pensaria el Salvador Puig Antich d'aquest acte i de que hi estiguéssim les institucions. Jo avui definitivament em saltaré el protocol i no saludaré les autoritats. Avui tots som veïns i veïnes a la plaça de Salvador Puig Antich. I simplement dir que moltes gràcies a les germanes, als amics, als companys de Salvador Puig Antich, a tota la gent lluitadora d'aquesta ciutat. Moltes gràcies per seguir perseguint no rendir-se mai la llibertat, la justícia social, les memòries en plural d'aquesta ciutat. Ho hem dit moltes vegades. Aquesta ciutat té moltes memòries que han volgut ser esborrades i la ciutadania no ho ha permès. I és amb aquest orgull també que avui estem un govern d'origen popular a la ciutat de Barcelona, que segurament el Salvador Puig Antich ens criticaria amb milers de coses i ens discutiríem amb moltes coses, però potser una miqueta de gràcia li faria saber que hem guanyat sense que cap poder fàctic ho volgués, tot el contrari. En tot cas, estem aquí també, entre moltes altres coses, perseguint els drets, que sabem que són sempre conquestes des de baix, perseguint la llibertat, la justícia social i restituir les memòries en plural, perquè és cert que els llibres d'història tendeixen a escriure els vencedors, però després les memòries rebels i la dels vençuts persisteixen i no rendeixen. I a cau d'orella i en la intimitat de les llars, les memòries arriben fins avui, fins a nosaltres, com ha arribat la de Salvador Puig Antich, sense que cap poder fàctic ho volgués, i com arriba la memòria anarquista d'aquesta ciutat, que forma part de la seva ànima i de la seva identitat, encara que no hagi estat gairebé mai reivindicada, i segurament no des de la seva administració, però que nosaltres reivindiquem. Barcelona també té una grandíssima ànima llibertària, anarquista, feminista, anticapitalista, antisistema, en la que nosaltres no només ens hi reconeixem, sinó que n'estem orgullosos i profundament agraïts i agraïdes. Així que moltíssimes gràcies a tothom que fa possible que avui estiguem aquí i, sobretot, a tots aquells que ens doneu els ànims per seguir endavant, perseguint una Barcelona més justa i més democràtica. Moltes gràcies per fer-ho possible i fins sempre.